Aquest dissabte, al punt quilomètric 17.2 de la C-55, on el passat dia 1 de gener hi va haver una víctima mortal, s'hi ha concentrat una cinquantena de persones per reclamar el desdoblament immediat d'aquesta carretera, una via que connecta les comarques de la Catalunya Central amb Barcelona i que aquest 2024 fa 50 anys que es va construir. Aquest any fa 50 anys d'aquesta carretera. Em sembla que ja és hora de que la renovessin, perquè en 50 anys les coses han canviat molt. I tot arreu han desdoblat i triplicat carreteres per molts menys vehicles, per la meitat o una tercera part de vehicles que aquesta carretera, i els han desdoblat i inclús triplicat. A la concentració hi han assistit membres de la plataforma No Més Morts a la C-55, de la Federació d'Associacions de Veïns de Manresa i també membres de la nova associació Xarxa 7. Tots els convocants han explicat que no es conformen amb el sistema 2+1, que és el que proposa la Generalitat, perquè ho veuen un sistema insuficient que tampoc podria suportar els 40.000 usuaris diaris que passen per aquesta carretera. El continuem de reivindicant, el desdoblament. No el 2+1 ni un sucedani del 2+2, no. Un desdoblament des d'aquí fins Manresa, que és el que ha de fer, perquè 30.000, 40.000 vehicles s'ha de fer un desdoblament, s'hi posin com s'hi posin. Reclamen, doncs, que es recuperi el projecte que ja es va presentar l'any 2013 i que es faci efectiu el desdoblament total des del túnel de Bogunyà fins a Manresa. Els concentrats han acusat el govern de la Generalitat i els que governen des del territori de manca de voluntat política. Ja en tenim prou de tanta mentida i de tant engany, perquè això ja no s'aguanta, perquè cada dia hi ha més vehicles. I el que ells volen és que la gent passi per la C-16 i la C-16 no és una solució. A més de ser l'autopista més cara de tot l'estat, és un desastre. La convocatòria ha comptat amb el suport de Ramon Bacardit, Mercè Tarragó i Dani Mauriz, de Junts, i també Anna Barriga, membre d'Impulsem Manresa, que ha explicat que el proper mes tornaran a presentar la moció de la C-55 que van retirar a última hora en el ple del passat dijous. Les entitats convocants han explicat que els propers dies anunciaran noves accions i noves concentracions per no deixar de reclamar el que consideren essencial per reduir l'accidentalitat i també la millora social i econòmica de la zona.